Hola a totes i tots, benvinguts una setmana més al canal del Mas de les Garroferes. Jo sóc Alba i avui faig este vídeo, quasi podríem dir vídeo tutorial, per ensenyar-vos com es fa una cosa que tinc a les mans i que és una granera. En este cas, una granera de palma, que nosaltres anem a utilitzar per escombrar el forn. El forn de llenya, ja vos vaig explicar en un vídeo, que primer hem d'encendre foc dins, ens hem d'esperar a que aquest foc tinga brasa i després l'hem d'escombrar, que és apartar la brasa cap a un costat i llevar la cendra. Amb esta granera volem fer això, per això l'hem feta tan llarga, té el pal d'uns 2 metres, si fora per a granar no l'haguem feta tan llarga, seria més curteta, però com no volem cremar-nos, doncs li hem buscat una canya que fora d'una dimensió considerable. Les graneres de forn de llenya, no es feien en palma, habitualment es feien amb matissa, amb romer, plantes aromàtiques que podem trobar a qualsevol mas, però nosaltres teníem palma i, com el meu sogre sap fer-ne, hem decidit fer-la de palma. I ara anem a ensenyar-vos com es fa. Si voleu conèixer esta curiosa forma de fer graneres, acompanyeu-nos. Els materials que necessitarem són 2 manolls de palma, un més gran i un més xicotet, una canya grossa, fil d'aram, tatxes, en realitat només una tatxa, un martell, unes alicates, unes tisores podadores menudes i una destral. El primer que hem de fer és triar una canya prou grossa per a totes les palmes que anem a col·locar. I a aquesta canya grossa, a un extrem, li enclavarem una tatxa. Amb les palmes haurem fet una espècie de manollet xicotet lligat amb una cinta. En este cas és una cinta de plàstic. Este manollet serà el que actuarà com a abraçadera de la palma gran, la que farà de granera. S'agafa el manollet i es col·loca per l'extrem de la canya, a poc, i mirant que estiga compensat pels dos costats. I com veieu, la tatxa es veu una miqueta entre les palmes perquè és la que ens servirà per a que aquest manollet quede lligat a la canya. El següent pas és fer una tira de fil d'aram d'uns 3 metres. Tallem el tros de fil d'aram i ara hem de buscar un element que estiga estàtic on poder lligar el fil d'aram, perquè per a poder fer bé la granera el lloc on lliguem el fil d'aram ha d'aguantar que l'estirem. A la punta del fil d'aram fem una espècie d'am xicotet que col·locarem just pel cap de la tatxa. I ja podem llevar la cinta de plàstic que aguanta les palmes, ordenar-les bé per a que estiguen el més igualadetes possible i començar a enrotllar les palmes a la canya amb el fil d'aram, passant sempre per la tatxa. El següent pas és tallar les puntes de les palmes per a igualar-les del tot.
puntes de les palmes tallades i igualades, agafem el manoll de palmes gran i el col·loquem igual que l'anterior, damunt de les que ja teníem posades. Tornem a pegar-li voltes amb el fil d'aram per damunt de les noves palmes que hem col·locat, fent que es queden el més compensades possible al voltant de la canya. Les puntes sobrants de la part de baix. I quan ja ho tenim tot lligat i tallat, el que fem a continuació és agafar eixes palmes que havien quedat per la part de baix i doblegar-les cap amunt per a fer-li una espècie de remat, un acabament que siga més estètic a la granera. Per damunt d'estes palmes doblegades hem de continuar girant sobre el fil d'aram, perquè tot ha d'estar ben agafat a la tatxa que hem enclavat primer a la canya.
Finalment, només ens queda acabar d'enclavar la tatxa dins la canya i tallar-li a la palma totes eixes fulles que es queden per ahí espenjollades, perquè el que volem és que quede també bonica. Aleshores, igualarem totes les fulletes. L'últim pas és lligar tota la palma que formarà la granera i agafar una destral per tallar totes les fulles. Això sí, la destral ha d'estar ben esmolada. I ja tindríem la nostra granera de palma acabada per a escombrar el forn o per a granar el que vosaltres vulgueu. Esta més xicoteta la podem fer servir, per exemple, per a la ximenera. En la mateixa tècnica se'n poden fer de tots els tamanys. Esperem que vos hagi agradat molt el vídeo i que vos hagi ajudat a conèixer una miqueta més que hi ha darrere de la fabricació de graneres de forma artesanal. I ja sabeu que si vos agrada el nostre contingut podeu subscriure-vos al canal. Adeu!